energètica és una eina que, que tindrà l'Ajuntament i que posem al servei de la ciutadania per decidir quin és el futur que volen de l'energia en aquesta ciutat. Un gran acord de ciutat en el que tots ens comprometem per assolir els objectius que marquen les directives europees d'arribar a aquest 50% de producció d'energies renovables. Per fer això tenim el compromís institucional i el protagonisme de la ciutadania i finalment que tot el sector empresarial ens acompanyi doncs, en aquesta transició en el que abandonem uns combustibles fòssils i que formen part del passat per apostar per una energia verda, renovable, que ha de formar part del futur.